El punt d'inici d'una breu cercavila a Gironella va ser la casa consistorial, on pocs metres després podíem veure el seu destí. A causa de la pluja es va decidir traslladar l'acte a l'interior de l'església parroquial, on realment poques vegades els representants del pobillatge realitzen les entrades en un espai religiós. Tot i així, la vila berguedana realitza un any més amb èxit l'acte de proclamació dels nous representants del pobillatge, on la Caral i el Martí van ser els autèntics protagonistes de la nit. I és que no es va fer esperar ni un minut més, on l'acte va seguir amb els parlaments dels representants del títol intercomarcal i nacional. Enmig de l'acte, la Coral Estel del municipi va realitzar la seva actuació oferint el cant de Gironella. Per altra banda, el Gerard i l'Àngela deixen el càrrec i cedeixen la banda i la faixa als seus successors, on els espera un any ple d'experiències. Al finalitzar l'acte, la coral va oferir l'himne dels segadors.